Hoy tenemos una reunión con la Federación de Mares y Pares de la Escuela Lliure y el objetivo es explicarles las nuestras posiciones en materia de enseñamiento de cara a la propia legislatura y, sobre todo, escuchar las posiciones que las coneguen fuerza, pero que siempre va bien continuar manteniendo este diálogo para tal de que nosotros tengamos encara más información y más claridad de los objetivos a defensar en el contexto de Madrid. Hay una primera cuestión que es competencial, que serveix per qualsevol tipus d'escola i que ve marcat per la famosa i coneguda Llei Verd i que vostès saben que nosaltres, com la resta de forces polítiques de l'oposició, doncs som partidaris de substituir-la i de canviar-la. Aquesta posició de canviar una llei que acaba d'aprovar-se per part del govern del PP m'obliga a recordar un altre compromís i petició reiterada d'Unió Democràtica en matèria d'ensenyament, y es que de una vegada per totes hi hagi un pacte escolar y que no sigui necessari que cada vegada que arribi un govern hi hagi un canvi de llei, perquè pràcticament en el conjunt de l'Estat hem tingut tantes lleis com a governs hi ha hagut. I això, si té algun perjudicat, és justament l'alumne, és la qualitat de l'ensenyament. I com que nosaltres som un partit que per sobre de la concertada, la pública, el que defensem és escola de qualitat, doncs raó de més per insistir en que Unió a la propera legislatura reiterarà, i amb autoritat moral per fer-ho, la necessitat d'un pacte d'estat en matèria d'educació, de que dotem a l'estat d'estabilitat educativa i a la vegada que aquesta estabilitat educativa respecti el marc competencial. Segon aspecte fonamental, per nosaltres no hi ha posició sobre l'ensenyament, sinó situem en primer lloc la llibertat, llibertat dels pares per triar col·legi i, per tant, també llibertat perquè existeixi oferta. I perquè hi hagi llibertat ha d'haver-hi gratuïtat. I perquè hi hagi gratuïtat s'han de prendre unes mesures de cara a les escoles que no són de titularitat pública. Més enllà d'insistir en la qualitat de tot tipus d'escola, titularitat pública, concertada o privada, reitero, hem de garantir la gratuïtat perquè hi hagi una autèntica llibertat. I aquí és on hi ha molta feina a fer i alguna amenaça. Acabo de llegir aquests dies que el govern de València suprimeix o vol suprimir aquelles quotes complementàries que porten els pares a les concertades. Això pot ser fins i tot un gest de cara a la galeria doncs, positiu. No? Mira, volen que els pares no paguin i que sigui autènticament lliure i gratuït a l'escola. Bé, però aquí hi ha un error de base que Unió s'entestarà en continuar demanant que es corregeixi. El problema no és que les escoles concertades cobrin una quantitat als pares i mares per una fundació de l'escola o per no sé quin tipus de servei i que a partir d'aquests diners facin negoci les escoles concertades. El problema és que no estem a través de l'Estat garantint un mòdul, i un mòdul vol dir una quantitat de diners, a les escoles concertades pel servei que fan, el que realment els hi costa. Tot i que les escoles concertades ofereixen aquest servei a un cost menor que el que paga l'Estat per una plaça d'una escola de titularitat pública. És a dir, l'escola concertada comporta un estalvi a l'Estat i per llei l'Estat té l'obligació d'anar equiparant a través dels mòduls la quantitat que es gasta per una plaça d'una escola de titularitat pública a la que es paga a una escola d'una titularitat concertada. I també en aquest sentit, i és una reivindicació d'Unió Democràtica que reiterarem, que algun any ens n'hem sortit i que intentarem i tornarem a pressionar i a plantejar-ho, és que es vagi equiparant el sou dels professors de les escoles que no són de titularitat pública a les de titularitat pública. Aquestes són les qüestions bàsiques, no pas les úniques, però sí bàsiques, que defensa Unió Democràtica en matèria d'ensenyament, a partir, sobretot, reitero, de la llibertat dels pares per triar escola i que no hi ha llibertat si no hi ha gratuïtat, i a partir de la defensa d'escola de qualitat, per sobre d'aquesta falsa polèmica d'escola titularitat pública, escola concertada, i al mateix temps el respecte a la legislació, fora, per tant, la Llei Verd, i d'una vegada per totes una llei que ens duri uns quants anys i que faci, per tant, que puguem tenir una escola de qualitat i que hi hagi una estabilitat legal en el sistema normatiu.